A les 52 edicions de la Fira del Llibre de València es presenta i es trobem i així en este set meravellós que tenim així a Sardes de Vivers pues m'he trobat una bona amiga que li diuen Fanny Grande i que va presentar-me este llibre. Jo sóc així i això no és un problema. Un llibre que ha publicat l'editorial Vincle. Fanny, benvinguda. Moltes gràcies. Una mirada plural i generosa. I amorosa. I amorosa. Sí. Jo sóc així. I això no és un problema. No és cap problema. Què trobem en este llibre? Doncs trobem un ventall de veus, de ficció i veus reals, que el que fan és explicar cadascun des del seu punt de vista i des de la seva vivència un aspecte de la transexualitat. És una mirada al moment actual de les persones trans. Llibre oportunista, no? No és un llibre oportunista. És un llibre que, malauradament, ens han fet com una promoció que no ens agrada gens, perquè el que menys desitjàvem ningú és que un autobús isquera al carrer i presentara la transexualitat com un problema, sobretot per als menors. És un llibre que nosaltres duguem treballant fa quasi un any, aleshores no és un llibre que ix perquè està de moda ser trans, és un llibre que és fruit de l'activisme, d'una consciència molt arrelada també amb els editors, que per cert eres tu, quan me vareu fer la proposta. Gràcies. Però ara això va al periodista. Com? Ara això va al periodista. Ja, però bueno, com que ho volia contar. És un... No, perquè és un llibre que és un llibre d'encàrrec. És la primera volta que a mi me conviden a escriure sobre un tema que si no m'hagueren convidat jo crec que en algun moment m'haguera plantejat escriure sobre aquest tema. Per això en una altra ocasió que he tingut l'oportunitat de dir-ho, vull ficar sobre el mantell que és un llibre que naix d'un activisme personal meu i que la iniciativa és d'un activisme personal dels editors. Per això volia dir. Què sentires quan te van dir, Fanny, volem que tu me coneixes, Manolo. A mi me va fer molta il·lusió i ja després me va entrar molta por. Primer m'il·lusiona, després m'entra por, però quan ja vos havia dit que sí, ja no podia dir que no. I tampoc volia dir que no. Aleshores va ser, doncs, va ser interessant, perquè ha sigut un recorregut personal també com a narradora per a trobar el format, com explicar la diversitat, no? És una realitat molt tendra, exquisida en alguns aspectes, i bé, he hagut de tirar-me de la ficció per a poder arribar a tots els raconets que jo volia. En aquestes hores de confessió que no ens està escoltant ningú... Ah, no ens escolta ningú. Jo també, me vas quedar així, no? Com vas dir, vaig a combinar la ficció en la realitat. Ara, dime una cosa, que tu com te vas sentir quan te vas dir que anava a combinar la ficció en la realitat? Que ho faries molt bé. Ah, gràcies. Doncs va ser el moment ixe d'inflexió, no? Quan me recordo que te vas dir, Manolo, jo crec que en la ficció no tenim prou, però en la realitat no puc arribar on a mi m'agradaria arribar. I realment ha sigut aquesta combinació la que m'ha permès arribar a tots els raconets, perquè el que jo no m'atrevia o no volia o pensava que no tenia dret a preguntar a les persones reals que estan en el llibre, sí que ho he fet amb la ficció, on ja saps que afortunadament no n'hi ha límits. I per a mi ja ho saps, que l'escriptura és una eina per arribar a tots els racons i tots els llocs i ficar llum també a on hi ha foscor. I en aquest cas, este llibre, el que sí que és un crit contra la transfòbia. És absolutament un crit contra la transfòbia i contra la gent que no té més enllà d'un pensament de dir si tu no ets com jo vull, ets una amenaça. És un cant a la diversitat, a la diferència, i jo crec que faré un apostolat, que no m'agrada gens aquesta paraula, però en aquest cas sí, per a convidar a la gent a que quan veig algú que és diferent, que no se'n vaig a corrents, que vaig a que li pregunte, perquè segurament de la diferència s'enriquirà. I això és el que reivindiquen les persones trans. Bueno, una cosa que diguem que és com de perogrullo, que s'ha aprovat la llei trans i això no obliga ningú a ser trans. A veure, n'hi ha una llei trans, això no vol dir que tu t'hagis de fer trans ni res, no. I des d'aquesta llibertat, no?, de cadascú ser
allò que vol ser en la vida, trobar el marc legítim, com ara la llei que s'ha aprovat, doncs me sembla que és un... com el punt final del llibre, no? Perquè just se va aprovar la llei quan estaven tancant el llibre. El que has de dir, la llei no obliga a ningú a ser trans, però nosaltres el que sí que intentem és que el lector, des de la seva llibertat i des de la seva opció, sí que faça una mirada sobre la transsexualitat. És que se van a quedar sorprenguts, de veritat, perquè la gent no espera que aquestes persones, jo, bueno, quasi un any duguem amb això, no? I de sobte, una cosa que fins i tot m'indigna que me diguen, és que són persones normals. Jo dic, perdona? Com que són persones normals? Són persones. I a més, per això hem fet este vocabulari, per explicar tota esta nova terminologia, nova per a nosaltres. No per a ells, que duen molts anys, que la lluita trans en València, afortunadament, el col·lectiu Lambda du molts anys ara que va faltar Melú, en el dia així està la resistència trans, així s'ha lluitat molt, ha hagut molt d'activisme, el que passa que bueno, no està documentat, no està a YouTube, però pensem també que amb el llibre volem despertar la curiositat de la gent, no? Per a fer, a mi no m'agrada la paraula normalitat, però sí que hauríem d'aconseguir... És que és exclusiva, eh? És clau, eh? Clar, hauríem d'aconseguir simplement fer una mirada com a una altra persona, no sé, és que per a mi... Tot el que jo he vist són persones com jo. Com s'estem confessant, què sentiries quan jo te vas dir Fanny, vull que escrivis un llibre però que no parla de categories, que no hi hagi taxonomies, que passem de les classificacions. Jo vaig dir, sort que m'ha dit això perquè no em pensava fer cap, perquè odie les taxonomies, odie. De fet, en el llibre el que convide és a que cap persona hagi de dur al costat un adjectiu per a definir-la. I a més això ho va explicar Ale Casanova-Ir, que vàrem anar a la ràdio, i vàrem dir el vocabulari no és per a etiquetar-nos, això és per a que se coneguen les paraules que defineixen també la nostra realitat, però no és per a etiquetar-nos, no se pot dir soc un trans, no. Trans no se pot dir, eres una persona. Som persones, som. Sí, però això per a mi, bueno, ja saps que el treball meu creatiu ha estat molt, molt ben... No guiat, però sí que ha trobat sempre una resposta molt bona quan he anat a tu, sempre Manolo això, Manolo l'altre, t'he fet el cap com un bombo en algun moment, tot s'ha de dir, ara que ens estem confessant, gràcies per estar ahí. Estem confessant. Perquè saps que ha sigut un trànsit i que ara sóc una escriptora trans, tu ets un editor trans i bueno, això és lo bo, de juntar-se amb persones que no són com tu i que no siga un problema. I la llei no mos obliga. La llei no mos obliga a ser trans, no? Mira, que guai, podem ser el que vulguem. I sobretot, també en un final fantàstic de Javier de Lucas, sí, que posa les coses al seu lloc, perquè se parla de drets humans. Clar, és que hi ha una cosa que també s'ha de dir, a banda de que ningú està obligat a ser trans. Ser trans, ser una persona trans, tindre un sexe sentit diferent al sexe biològic, no és un capritx. No és que tu t'alces un dia i dius, ai, vull ser xic. No. Això les persones no ho decideixen, les persones són allò que senteixen. Per a mi era molt important que tota aquesta reivindicació, tota aquesta lluita que duen des de tants anys, perquè això ve de fa molts anys, tinguera un marc jurídic i el marc és els drets humans. Per això hem tingut també la sort que Javier de Lucas ha volgut tancar el llibre en una entrevista, ha volgut ficar també el nom de l'Institut de Drets Humans de València, que és una institució capdavantera i de reconeixement internacional, i per a mi que ell explique, com explica al final, què és la diversitat, d'on ve la diversitat, perquè aquesta diversitat també té un punt negatiu quan se parla d'ella, no? I ser origen bíblic, no? Que està també explicat, doncs crec que és un tancament molt encertat per això, no? Per a ficar totes aquestes vides en un marc de drets humans, que al cap i a la fi el que estan és lluitant per la seva identitat, que Javier de Lucas ho fica en un nivell superior, que és el dret a l'autonomia. Jo sóc així, i això... Això no és un problema. No és un problema. Fanny, continuarem parlant. I tant, que parlarem. Però ara se n'anem a presentar el ara llibre. Ara anem, que hem de fer una presentació i tenim allí a mitja fira. I demanem que, per favor, que llisquen el llibre. Que llisquen el llibre i que siguis... En una mirada generosa. Generosa i en empatia. I sobretot, que siguin molt afectius sexuals. Sí, i que s'obriguen un finestrai de llum. Vinga, com està. Mira, nosaltres no tenim pare. Gràcies, Manolo. Un any més, eh? Gràcies.